della conquista borbonica de Mallorca. Alla fine della guerra di successione, il 28 novembre del 1715, dello sborraio del decreto di Nova Planta de Mallorca, e disse che Felicinca, patria madre al Consejo de Castilla, e che fu pubblicato il 16 de marzo del 1716, dins una real cédula, ossia che cambi amministrativo. Sono le date della fine del periodo di 4 secoli in cui le Balears, allora regno di Mallorca, godirono di un grau d'autogoverno che ancora non recuperato. Per conoscerlo, e fino a mantenere la rivendicazione del dret collettivo arrabassato allora, cal commemorare aquest centenari. Il 30 de setembre del 1705, la maggioria della popolazione mallorquina reconegué el rei Carles III d'Habsburg, Príncep d'Àustria, i deixà de matar Felip V de Borbó, el rei de França, eren les dues grans potències europees de la zona. Això també va passar en dates diferents en altres països de la corona d'Aragó. Aquest canvi s'esdevingué perquè només Carles III de Borbó garantia la continuació i modernització en sentit democràtic del sistema tradicional de cogovern de Mallorca i seguir el autogovern que teníem fins aleshores, amb la monarquia, que era el contrari de l'absolutisme borbònic, que era el que volia el rei de França. No cal dir que va influir-hi que la resta de la corona d'Aragó hagués pres la mateixa decisió i el suport d'un aliat poderós. Aquesta opció no deixà, doncs, totes sales les Balears, ni els altres països de la corona d'Aragó, perquè en el context de la guerra de successió s'incorporaren a l'aliança de països feta contra la voluntat de Lluís XIV de Borbó de crear una monarquia absoluta, única i mundial. L'opció de les Balears va ser la correcta segons els valors actuals, favorables a mantenir les llibertats. Però la guerra, considerada la primera mundial, es convertí finalment, després del Tractat d'Utrecht de 1713, en una guerra entre el Principat de Catalunya i el Regne de Mallorca, sense Menorca, perquè aleshores estaven mans dels anglesos, i a la major part de Catalunya ocupada, això per una banda, i el Regne de Castella i França per l'altra banda. Barcelona va capitular l'11 de setembre de 1714. Després d'una resistència heroica inaudita en què els artillers mallorquins tingueren un gran protagonisme i la ciutat comtal rebé que viures i munició de guerra des de Mallorca. A la fi, arribà a la nostra illa un exèrcit borbònic de 30.000 homes i 2.800 cavalls i la ciutat de Mallorca hagué de capitular després d'una resistència d'una setmana en què moriren o foren ferits un 300 mallorquins i durant la qual el representant de Mallorca, en nom del seu congrés, negociaren per preservar les constitucions i sobretot les vides i els béns de la població. El rei vencedor, que havia estat rebutjat, actuar aleshores venjativament i aplicar el dret de conquesta. S'establia un duríssim règim d'ocupació militar en guarnicions castellanes que es pagava amb uns imposts que es multiplicaren fins a extrems insuportables. El 16 de març de 1716, a l'entrada en vigència del decret de Nova Planta de la Real Audiència, Mallorca va perdre un autogovern considerable. Quedà sotmesa a un sistema de govern absolutista, amb hegemonia militar, dirigit pel Consejo de Castilla i amb els principals càrrecs ocupats pels castellans. Doncs va passar cap darrere. El dret d'estrangeria era bàsic en el d'estat compost de base multinacional com la corona d'Aragó i la monarquia hispànica, i se suprimí perquè els castellans poguessin ocupar tots els càrrecs. Els vencedors també començaren a imposar l'ús oficial exclusiu de la llengua castellana, primerament només a l'audiència. Com que la majoria de la població no entenia aquesta llengua i hi havia resistència, no es pogué imposar de tot d'una a la major part dels ajuntaments i a les relacions amb la població. Aleshores, l'obligació d'usar el castellà es va substituir per unes instruccions a les autoritats perquè anessin introduint absolutament aquest idioma. Textualment sobre. Se procure bañosamente ir introduciendo la lengua castellana en aquellos pueblos.
assassinata l'11 de desembre de 1707. Les autoritats borbòniques toparen, doncs, a la resistència popular des del començament. Al cap de mig segle, quan cal Carles III de Borbó convocar el 1760 les úniques corts del seu regnat i fins i tot els mateixos diputats borbònics de Palma, Barcelona, València i Saragossa, és a dir, de les capitals de la desapareguda Corona d'Aragó, defensaren l'existència de lleis i institucions perquè en cada territori, dins la monarquia, denunciaren la discriminació que patien els ciutadans de la Corona d'Aragó a l'hora d'ocupar càrrecs públics i eclesiàstics respecte dels castellans i protestaren per la persecució del català. Ara, a motiu de l'efemèride del tercer centenari de la imposició del decret de Nova Planta, algú encara voldrà defensar-la en nom d'una pretesa modernitat de la política. Hi haurà prou de recordar-li que a Espanya frustraren els projectes reformistes per assolir la felicitat pública dels súbdits, així serà en aquest temps, perquè el manteniment dels privilegis nobiliaris i clericals propi de l'absolutisme era i és incompatible amb el progrés econòmic. Els beneficis del despotisme il·lustrat sembla que ens havien de compensar de la pèrdua de la llibertat nacional i individual, però el resultat final va ser tan sols el reforçament del poder absolut i la dictadura borbònica. I no és que faltassin alternatives, perquè Anglaterra i els Països Baixos, aliats nostres aleshores, s'havia adoptat un altre model d'estat modern on s'expressava el constitucionalisme i avançat econòmicament. Desaparegut l'absolutisme, la política posterior de l'Estat a les Balears continua perjudicant-nos econòmicament i sense reconèixer els drets nacionals que havíem exercit abans. Fins que arriba ara el tercer centenar i la reivindicació dels drets col·lectius, manifestats històricament i de manera creixent en diferents propostes democràtiques i de modernització, expressat actualment en l'exigència de l'exercici del dret a decidir. Conscients de formar part d'una comunitat que és depositària d'aquests drets i de la necessitat de la seva recuperació plena, convidam a tots els ciutadans de les Balears i a les seves institucions, públiques i privades, a commemorar el tricentenari de la defensa de la defensa l'any 1715 d'aquests drets, pel benestar de les generacions actuals, sigui qui sigui el seu origen i de les futures generacions.